Sembla que sí que sencers, D'aquí aquesta pila de tal com és, contem, clar, ara fa anys això, de 900 a 1.000 quilos de carbó. Això demostra que encara ens en recordem, Ai, Que has de deixar veure una mica la llamarada. Ja es veu. Veus, Antonio? Sí, collons i tant. Bueno, deixa. Però era realment una persona que feia ciència cada moment. Què és la ciència? La ciència no deixa de ser, diguéssim, l'intentar conèixer els fenòmens naturals a partir de la repetició i a partir, diguéssim, de l'observació de la natura. En Lluís, després d'haver estat tota la seva vida treballant a les Gavarres, ja gran li va tocar treballar per les Gavarres. La ria del Font Rubiada i més amunt la ria de les Bous. Un home que li interessaven moltíssimes coses. Només cal veure que quan anaves a un acte de coses referides a les seves Gavarres o fins i tot a l'Empordà, doncs era una persona que habitualment el trobaves ja a primeríssima hora, a primera fila, amb els ulls i les orelles ben obertes, disposat a aprendre coses noves. Ha de ser fixat aproximadament aquestes com les de Pals, Era molt fàcil parlar-hi i molt difícil discutir, perquè una cosa te l'explicava, la tornava a explicar. Era una persona que s'envoltava sempre de la gent que tenia ganes d'aprendre. Voltava de mainada com venien les escoles. I d'en Pau i l'Eduard, que, bueno, perquè ell ja veia que agafaven el seu relleu i que tenien tanta afició amb la carbonera que els hi feia molta gràcia, vaja. Hi ha coses que en els llibres no costa molt de trobar i en canvi en Lluís t'ho podia explicar perfectament. La revista Gavarres, de ben segur, que es va idear, sobretot pensant en personatges com en Lluís. I que era una persona molt excepcional, doncs, diguéssim, per entendre coses que nosaltres estudiem, però que era difícil de materialitzar-los d'una forma viva. Ell era història viva. De cada tonelada en surten 180 quilos. Les pilleres són uns forats que es fan que no hi surt fum, només entra una mica d'aire perquè tingui el fum de dintre la pila tingui més sortida. Quan em baixis la mà ja m'ho sabràs dir. Aquest és per menjar les castanyes. Val, a veure, Em penso que realment el que volia sempre és que el que es fes quedés, no? Que ens ha deixat el que es diu un llegat, que si no ho sabem continuar doncs serà amb molt poc honor que li faríem a ell, no?